Tenim la idea, el compromís i jo diria que l'oportunitat de crear una jornada anual on debatre un tema que sigui d'interès pel col·lectiu LGTBI de Barcelona. La temàtica d'enguany de la jornada anual té com a títol de l'activisme a les polítiques públiques. Llavors el que es pretén és posar en relació diferents entitats amb diferents visions i també amb l'administració per veure com s'ha de fer la detecció de necessitats, com s'ha d'atendre les persones i com volen participar grups, entitats, en relació a l'administració, que és la que té els recursos per fer les polítiques públiques. Sí que era important visibilitzar tot l'activisme que ha portat, en el nostre cas, a la plataforma, en aquest cas a gestionar aquest centre, entre altres coses, però també a d'altres fites molt importants, com ha sigut aconseguir impulsar la llei contra la LGTBI-fòbia i després tot el procés de qüestió d'aquesta llei i impulsar-la per desenvolupar tot el que té a veure amb els seus reglaments. Així com també altres temes de la memòria històrica, com va ser en el seu moment donar nom a la glorieta de la transsexual Sònia. És des dels municipis on realment s'estan implementant les polítiques públiques. Hi ha molts municipis que tenen moltíssima empenta i un exemple és com el d'avui, que tenim ciutats convidades, que en aquest cas com les ciutats de Ripollet, la ciutat de Mataró, i també hem convidat a Pamplona, que també volíem mostrar aquest exemple que també va ser pioner en el seu moment. El paper dels municipis en l'impuls de les polítiques de LGTBI, igual que en la gran majoria de les polítiques, és donar resposta al que ens està demanant la ciutadania, el que se'ns està demanant des de l'activisme. I les administracions públiques el que hem de fer és recollir aquestes necessitats, aquests discursos i donar-los resposta en forma de política pública. Això en què es tradueix a la pràctica? Es tradueix en documents de planificació estratègica que donin resposta a aquestes necessitats i a aquestes demandes i que englobin activitats, projectes que també vagin en la línia. Las entidades en Navarra, en concreto Katalin Gorri, que está gestionando ahora mismo los servicios LGTBI de atención a la diversidad sexual y de género en Navarra, es a raíz de un cambio político que se dio en el 2015 en Navarra y que posibilitó una interlocución con las administraciones públicas que hasta el momento no habíamos tenido. Són molts casos els que a la ciutat de Barcelona l'activisme ha estat marcant les polítiques públiques. De fet, aquest va ser el primer ajuntament que crea un Consell LGTBI justament per tenir un diàleg estable entre l'Ajuntament de Barcelona per establir les seves polítiques. Los colectivos LGTBI tenemos el potencial personal, histórico, de saber qué es lo que nos sucede cuando esas violencias nos atraviesan y a partir de ese lugar lo que tenemos que hacer es proponer políticas a las administraciones públicas. La relació amb les administracions ha de ser molt fluida, directa, amb la capacitat de generar sinergies entre administració i associacions per poder generar les polítiques de diversitat afectiva i de gènere o diversitat sexual, etc., que puguin ser més efectives per tot el col·lectiu. No hay un activismo, de que hay muchas perspectivas y muchas posiciones, muchas voces desde las cuales se hacen activismos. Entonces, estas voces corales pueden encontrarse en espacios como estas jornadas. Jo crec que és imprescindible que existeixin moviments que no es volen relacionar amb la institució, però crec que aquest activisme és un activisme vàlid, és un activisme que pot arribar a la comunitat amb moltíssima força. Y el tener voces y perspectivas distintas sí que demuestra que es necesario siempre hacer un abordaje más horizontal, más transversal, más inclusivo. Des de l'Ajuntament de Barcelona entenem que és vital que n'hi hagi un diàleg constant per poder fer més i millors polítiques pel col·lectiu LGTBI, però també tenir una mirada de fer polítiques per la diversitat sexual i de gènere. Per tant, aprendre molt del col·lectiu LGTBI, però també saber arribar a tota la població més enllà de que formi o no part de la comunitat LGTBI.